Tots aquests bebès són lactants. És possible compaginar la lactància i el treball? A aquesta pregunta han intentat respondre els professionals del Departament de Dènia a una jornada celebrada a l'hospital. ¿no? La una preocupació molt freqüent. Moltes voltes en les revisions de xiquets quan parles de les mamàs, sempre el diuen 3-4 mesos. Ai, és es que aquí un mes vaig -me a treballar, què faré, com ho faré? La veritat és que és un aspecte que, que pensem que inclús de, des del punt de vista legislatiu no està massa ben resolt i, i crea molta confusió entre, entre la gent. És, de és un motiu molt freqüent de consulta. Flexibilitat a l'horari laboral. Donar a les mares diferents opcions per cuidar el bebè. Són algunes de les coses que es poden fer des de les empreses. Les dones han d'estar ben informades sobre els seus drets i els sindicats tenen ahir un paper fonamental i els companys de treball també poden contribuir a compaginar feina i lactància recolzant a la mare. És, és deberes que tenim algunes barreres que hem de superar, però els deberes que hem anat, hem anat avançant a poc a poc i sobretot és molt important doncs, que la mama estigui informada, que sàpiga el que vol fer, que tingui el suport de la comar, dels sanitaris, del pediatre, el recolzament també, l'experiència d'altres dones, que es pugui apoyar en això per a poder continuar amamantant i treballant. I les mares, quins són els seus dubtes? Tinc un xiquet que ara té 4 mesets i de si no res a la feina. Home, doncs pues, vull que això no sempre tens el dubte de com li tinc que donar la llet, com tinc que treure, eh, el tema de l'almacenament de la llet... Es comencia a llevar-me la llet per si de cas trobara, però ha provat en el biberó i no vol. I l'únic dubte és què puc fer, perquè si trobara treball no me la puc deixar. El recolzament de família, amics i, per suposat, dels professionals és fonamental per continuar amb una pràctica tan beneficiosa per al xiquet com la lactància materna.